Doncs a partir d'aquestes primeres idees i d'aquests arguments, i agafant una de les idees que ha expressat Jordi Turull sobre les notícies del dia, no? Sobre avui mateix què ha passat, creuen els tres ponents que precisament ens podrem carregar de raons encara més cada dia que passi, cada setmana que avanci, la dia de l'octubre, precisament perquè les actituds per part de l'estat espanyol ajudaran a augmentar els partidaris, potser, del sí? És a dir, confien en que el dia a dia ajudi a agafar pes en els arguments i les idees del sí? Sí, no hi ha dubte que a vegades de no acabem d'arribar nosaltres, l'estat espanyol ens hi ajuda, ens hi ajuda. Llavors és allò que si l'adversari s'equivoca no ho distreguis. De les notícies d'avui m'he deixat alguna més, és que em dones tantes cada dia. Avui mateix he tingut una reunió amb el conseller d'Interior per un altre tema molt greu d'un sectarista de l'estat espanyol, que nosaltres per fi podem contractar més Mossos d'Esquadra, estem a nivell d'alarma 4 sobre 5, volem contractar 500 Mossos d'Esquadra més i el Ministeri diu que no, que només 50, i per què 50 per tot Catalunya. I una Junta de Seguretat Local i poder pertànyer a organismes internacionals ens diuen que no perquè no se n'enfien de nosaltres. I estan jugant un tema que traspassa totes les línies, que és un tema de seguretat. Ens ho diu aquella gent que diu que ens hem d'ocupar del que preocupa la gent. I si hi ha un tema primer que preocupa i ocupa la gent, justament és el tema de seguretat. És evident, i això en Jordi Sendra, que també és diputat del Parlament de Catalunya, en sap molt més. A nivell internacional, allà on no arribem nosaltres, doncs l'estat espanyol ens està ajudant molt. Perquè, ja ho va dir el mateix senyor Margall, ho deuen tants favors a tanta gent pels seus estropicis, però més ho fan d'una manera, permeteu-la, bastant sorprosera, no? I a més, quan nosaltres intentem caure en algun país per explicar-nos millor, doncs ells ens acaben d'ajudar, no? Vull dir, ells de tant en tant, quan allò deixin el pare és espanyol, doncs fan un gran favor i com això podríem posar mil exemples. Però, escolteu, sobretot hi ha un tema de fons, i això abans crec que el Ferran s'hi referia. El dia 1 d'octubre no només ens hi juguem la independència sí o no. Tal com les està gastant l'estat espanyol, el dia 1 d'octubre ens hi juguem salvar la democràcia o no. No podem passar per alt el que estan fent. Mai a cap parlament del món que ens està passant a nosaltres se'ns intimidava els diputats a notificacions de la Fiscalia del Tribunal Constitucional sobre què podem parlar i què no podem parlar. A l'estat espanyol s'ha inventat un nou delicte, que és el següent: en porten alguna de cap. I això pensava que la gent de la meva generació només ho coneixeria pels llibres de la història. Si la Junta d'Andalusia compra urnes, el feliciten. Si ho fa la consellera Borràs, li posen una querella. A la justificació de la querella de la consellera Borràs, un dels motius és que estava l'acte de diumenge passat de l'Assemblea Nacional de Catalunya. Ens estan explicant això. Fan una reforma al Tribunal Constitucional que d'avui per demà el Tribunal Constitucional pot suspendre càrrecs públics. Això no ho havia fet ni el Tribunal de l'Ordre Públic. Estem parlant de tot això. Estem parlant de que fan informes falsos a 6 dies d'unes eleccions. Estem parlant d'això. Estem salvant la democràcia. Això va de democràcia. Per això jo també crec que molta gent que no és independentista de pro acabarà votant i votant que sí a la independència perquè no vol pertànyer a un estat que només el vol tractar de súbdit i no de ciutadà. Anar a votar l'octubre vol dir exercir de ciutadà i no deixar de ser tractar de súbdit. Per tant, la resposta és sí. Nosaltres ja fem tant com podem i més, però a més tenim la col·laboració de l'estat espanyol. Parla de xoc de trens i no patiu que no hi haurà xoc de trens, perquè el nostre tren va cap a l'Europa del segle XXI i el de l'estat espanyol va cap a l'Espanya d'abans de 1975. Quina actitud hem de tenir davant de les embestides de l'Estat, que, com això, com deien, totes les notícies d'avui, de demà, d'ahir i de les que poden venir en les pròximes setmanes? Quina actitud creieu que han de tenir els partidaris del sí? Sí, per seguir fent l'inventari, aquest matí també, la notícia aquella, que tots els càrrecs governamentals del govern espanyol convocats a l'operació de Catalunya, la comissió d'investigació, tots es negaven a venir. No? Per tant,
democràtica. En aquest sentit, sincerament, sorprèn l'absoluta mancança de la més mínima intel·ligència política i diplomàtica per part de l'Estat espanyol, que tal vegada, eventualment, li podria donar millors resultats pels seus interessos que no pas l'estratègia que estan seguint de repressió pura i dura, que sens dubte ens ajuda. És a dir, efectivament, suposo que estarà tothom d'acord, aquesta actitud absoluta negativa de l'Estat a qualsevol resposta dialogada, negociada, democràtica, un conflicte polític de naturalesa democràtica, efectivament ens ajuda, ens dona cada dia més raó, ens fa cada dia aparèixer més clarament com el costat democràtic d'aquest conflicte, i a l'altra banda hi ha el costat no democràtic, el costat antidemocràtic, i això també fa evident la nostra posició, la nostra raó davant del món a nivell internacional. L'actitud repressiva de l'Estat anirà més contra institucions, contra partits polítics, contra persones, contra entitats, etcètera. Això anirà més, i per tant, òbviament aquí ens hi trobaran a la ciutadania, a la societat civil, als moviments socials, als partits polítics, a les institucions, fent batalla democràtica en defensa del nostre dret a l'autodeterminació i del nostre dret a l'independència. I això es guanyarà per la democràcia. És a dir, finalment, per on l'Estat espanyol parlarà és per la seva deslegitimació democràtica. I per on nosaltres guanyarem serà pel cançó de la raó democràtica de la nostra reivindicació. Això és el que ens farà guanyar internament i internacionalment. Per tant, em sembla que vosaltres ho teniu més clar que ningú, no? La nostra actitud ha de ser de seguir endavant sense aturador, sense parar, resistir, continuar endavant, fent passes, desobeint cada dia les institucions i les lleis de l'Estat i generant la nostra pròpia legitimitat des del carrer, des de la ciutadania i des de les institucions, i això és el que crearà, sens dubte, el camí irreversible cap a la victòria. I arribarà un moment que les institucions segurament tindrem un recorregut limitat, perquè la repressió de l'Estat possiblement farà que des del punt de vista institucional tinguem un límit, i aquí serem nosaltres, perquè aquesta batalla al final es guanyarà al carrer, es guanyarà amb la mobilització ciutadana, amb l'ocupació de l'espai públic, amb la defensa democràtica del nostre país, i això és el que crearà les condicions perquè les institucions puguin funcionar d'acord amb una nova legitimitat democràtica. És a dir, sereu vosaltres lluitant democràticament per mantenir el país, per que el referèndum es pugui fer, perquè guanyi el sí, per després que s'apliqui i per sostenir la nostra legalitat republicana. Sereu vosaltres al carrer lluitant en el dia a dia en defensa de la nostra democràcia catalana republicana. Qui creareu les condicions perquè les institucions, perquè des del Parlament, perquè des del govern puguem seguir endavant i establim una nova legalitat i una nova política republicana i desobeïm definitivament l'espanyol. Jo crec que aquesta és l'actitud ara i en el futur. Dibuixant-ho, perfilant, de cada cop segurament més tensió, més amenaces per part de l'Estat, davant de la part de la societat, de la franja de la societat catalana que pugui sentir vertigen i por fins i tot en aquestes setmanes que tenim fins a l'octubre, quina actitud o quina manera d'afrontar la situació podeu recomanar als diputats sobiranistes del Parlament? Jo en aquest cas, davant d'això, va poder començar fent una broma que va tenir el Joan Centre, que fa 3 setmanes va anar a la Mas Enric, que visitava per a la Mas Enric, i va fer amb la broma que si no enviava la presó. Per recordar, no la seva. Lògicament, era la meva, però l'alçada del tot, perquè un metre 90 del tot, i em dic que no de res, no tinc culpa d'això. Però deixant davant de la conya, la gent pot fer conya perquè no ha de patir. Perquè tots els que estem aquí, nosaltres tenim servir tots els instruments democràtics, tots, per arribar al final. I tots els instruments democràtics vol dir de manera pacífica, democràtica, participativa, inclusiva, i si possible facilitar. I per això també serà molt important que participem, com deia el Carles, en aquest projecte tots plegats. Perquè això és un projecte coral. Com més siguem, que en som molts, però encara n'hem de ser més, com més documents tenim, que en tenim la immensa majoria, però encara ens en falten més, més invencibles serem. Avui estava dinant amb un corresponsal austria i va, ell ho veia des de fora, una mica el que ha comentat ara també el Jordi, de que no s'entén de que no ens deixin votar, de que no s'entén aquesta demofòbia als homes. Aquest és un argument inapel·lable.
Això davant de qualsevol país, si nosaltres ens mobilitzem conjuntament, institucions o els partits polítics que estem aquí representats, i de fet segur que ho sumaria algú altre. Ciutat de Tarragona, amb tota la seva ciutadania, i espero també l'Ajuntament. Societat civil mobilitzant, aquí tenim uns representants d'aquí de Tarragona i del Camp de Tarragona. Però sobretot el global de la ciutadania, si anem tots plegats, aquesta línia de meta cap a la República la creurem tots junts. I aquí et poden haver canviat la meta tot el joc, que nosaltres creurem la línia de meta sense cap mena de dubte. O sigui que ni por, ni recança, ni maniers. I nosaltres ho farem perquè volem i així ho aconseguirem. Si tenen diners, és només voluntat democràtica. Si amb això ho tenim. I no ens ens en falta molt poc per acabar de tenir-ho a la punta dels dits. I això és 1 d'octubre. Si aconseguim anar plegats i aconseguim treure la línia de meta a 1 d'octubre, la voluntat democràtica de l'Estat catalana s'imposarà, independentment del que digui la voluntat espanyola. O sigui, ni por ni manies, ho farem, no ho dic. Sí, no, jo volia dir que això de l'actitud, quina ha de ser l'actitud aquí el dia 1 d'octubre? Home, primer disfrutar-ho. Segur que tots vosaltres coneixeu gent que haguessin pagat el que fos per viure aquest moment. I que és gràcies a ells que ens podem plantejar fer això. Per tant, és una enorme honor, però també una enorme responsabilitat. I ho hem de fer bé. I com que la bandera de l'amenaça, de la por, de la resignació el té l'Estat, la cara d'emprenyatge el farà l'Estat. A nosaltres se'ns ha de notar, amb allò que el que venem és el discurs del progrés, de l'esperança, de la il·lusió, doncs se'ns ha de notar a la cara. Ells fan el discurs de la por i no pararan de fer el discurs de la por perquè ells tenen por. Perquè veuen que això van fer. I perquè veuen que aquest tsunami democràtic no el podran aturar. Ells van apagant el foc amb benzina, el foc el pots parar, l'aigua no el pots parar. I per tant que se'ns noti que sortim a disfrutar, perquè la gent que sigui dubtosa, entre poder-se agafar els que fan cara d'emprenyats, de resignació, que amenaça, que no sé què, o com la gent que t'ofereix il·lusió, esperança, expectatives de futur millors, la gent s'agafa això, perquè tothom vol els seus fills millor del que s'ha trobat. No? I per tant l'actitud ha de ser aquesta, i ha de ser de serenor. I ha de ser de serenor. I jo sóc dels que sempre dic que escolta, no anem dient que no tenim por, no tenim por, no ho diguem més. Perquè és que al final farem agafar por. Perquè si jo vosaltres us vaig dient, veniu amb mi a Puigcerdà, i no tingueu por, no tingueu por, no tingueu por, vosaltres penseu, aquest em fotrà a cuidar tots de treball. I en canvi, si us dic, veniu aquí, que anirem a esmorzar allà, tornem aquelles vistes, visitarem aquella avenida, passegem per allà, etcètera, i això, la gent no s'hi cabrà en el cotxe. No? Per tant, fermesa, serenor, però sobretot a disfrutar-ho. I sobretot l'actitud ha de ser aquella de, quan d'aquí 4, 5, 6 anys, els més joves, us preguntin allò de i tu el 2017 què vas fer, doncs que tots tinguem la tranquil·litat que cadascú des del seu lloc pugui dir allò de, escolta, jo vaig fer tant com vaig poder i més, i per tant jo també ho vaig fer possible. No? M'agradaria, arran d'alguns comentaris que han sortit a la taula, m'agradaria preguntar als tres diputats del Parlament el tema municipal, el tema dels ajuntaments, davant de l'1 d'octubre i davant de la possibilitat de que, en el cas, per exemple, de l'Ajuntament de Tarragona, tenint en compte que avui som aquí, doncs tingui una actitud gens col·laborativa a l'hora de facilitar que es pugui desenvolupar amb plenes garanties el referèndum de l'octubre. Des del Parlament, vostès que són diputats, es pot fer alguna cosa? Hi ha garanties realment que fins i tot en aquells municipis on l'Ajuntament no vulgui col·laborar o tingui una actitud obstruccionista el ciutadà pugui votar? Poden m'agradaria que en aquest paper, en aquest pregunt, que arribessin els tres. Clar, la gent d'aquí a Tarragona és que tota la gent de Tarragona podrà votar, de la primera a l'última. El que esperem és que el lideratge en aquest cas ho porti l'Ajuntament de Tarragona, el senyor Antonio Alcalde Socialista, de Terrassa, que ha dit clarament i explícitament que no, ell no és ningú per impedir votar. El que esperem és que també l'Ajuntament de Tarragona s'hi sigui. Un atac a la història d'aquest municipi, s'han demanat que fa un atac a la història d'aquest municipi,
la Generalitat el vetllarà perquè ningú perdi l'oportunitat de votar, i menys un moment històric, però no només perquè història, sinó perquè és un dret democràtic, i es vetllarà perquè tothom pugui votar lliurement els votadors. Sí, el Ferran ha dit això, a Tarragona estigueu tranquils que podreu votar i la funció del govern i amb la legislació que nosaltres aprovarem votareu allò que s'aproximi absolutament més a com ho voteu de manera ordinària. I per tant els alcaldes també hauran de fer una valoració. I jo crec que l'alcalde Ballesteros, la pregunta aquella que us he fet abans, també se l'haurà de fer. A la pregunta de i tu què vas fer el 2017, ella ha de triar entre dir vaig estar al costat de la gent i de les urnes o vaig estar al costat dels que persegueixen les urnes i al costat del Partit Popular. S'ha de fer aquesta pregunta. No hi ha més. Per això... Hi haurà reflexió de fons i no és per ser política de partit ni del moment ni del lloc, però fixeu-vos que van sortint alcaldes socialistes que van dir, òbviament, jo estaré al costat de la gent i estaré al costat de les normes. I crec que amb el pas del temps tothom acabarà fent aquesta reflexió. I més per una cosa, els ajuntaments han estat grans transformadors de moltes coses. Els ajuntaments han portat molt la iniciativa en temes de participació ciutadana. Crec que puc parlar d'ajuntaments de tots els colors. Però els polítics han de saber una cosa, i si no penseu, els polítics se'n recorden més per com acaben que pel que fan durant molts anys. És molt important saber acabar. I si algú se l'ha d'acabar recordant com el que es va posar al costat de reprimir els ciutadans perquè votaven, Déu un vidor si aquest és el balanç del que has acabat fent. Per tant, jo demano que serenament l'equip de govern o l'alcalde de Tarragona ens faci aquesta pregunta, posar un objectiu gran en què es faci aquesta pregunta de que davant d'aquesta revolució democràtica pacífica que no ha tingut mai Europa, davant de la pregunta i tu què vas fer el 2017, doncs jo crec que per conviccions democràtiques que hem de suposar, i si segur que les té, no pot tenir dubte al costat de qui ha d'estar. Hi ha de ser al costat de la gent i al costat de les urnes, no al costat de la gent que va primèixer a les urnes i que tracten a les ciutadans com a súbdits. Ara, tingueu la tranquil·litat que Tarragona votareu amb tota la tranquil·litat del món, de la manera còmoda, de la manera fàcil, i per tant això doneu per suposat que està garantit. Parlant de memòria històrica, recordem que en aquest país vam tombar una monarquia i vam establir una república en unes eleccions municipals, precisament. I que, per tant, els ajuntaments, les comunes, els ajuntaments han estat sempre un pilar fonamental en la lluita democràtica i en el progrés social d'aquest país. I ara és l'oportunitat, és l'ocasió perquè ho continuïn sent i perquè ho tornin a ser. En aquest procés arribarà un moment en el referèndum en què els ajuntaments tornaran a ser grans protagonistes de la nostra lluita democràtica. I des d'ara fins aleshores hem de preparar el terreny des de vosaltres, des del Parlament, des del Govern, des dels partits polítics, perquè això sigui així. Jo crec que la majoria, la immensa majoria dels ajuntaments d'aquest país ja estan convençuts que facilitaran el vot. Ara és veritat que hi ha alguns ajuntaments importants, com aquest de Tarragona, que ens pot generar alguns dubtes raonables pel que fa a la seva disposició. I per tant, aquí el que els hem de situar, com es deia abans, és de quina banda estan. No els demanem que es posicionin a favor o en contra de la independència. No els demanem que es posicionin a favor o en contra de la república, però sí que es posicionin a favor o en contra de la democràcia, a favor o en contra del dret a votar. I aquest és un emplaçament que des d'ara fins al dia del referèndum el hem de fer cada dia, des de fora i des de dintre de les institucions. I el senyor Ballesteros hem de dir, escolti'm, vostè, si vol, faci campanya pel sí, tant de bo, o faci campanya pel no, si vol. Ens agradarà que la faci si vostè creu que el que s'ha de fer és votar que no. Faci campanya pel no, sigui valent, sigui democràtic, tingui coratge, tingui valentia democràtica i faci campanya pel no, si és el que vostè creu, o no en faci si creu que s'ha d'abstenir. Però, sisplau, obri les portes de l'Ajuntament perquè la gent pugui votar, perquè l'Ajuntament és la casa del poble i en el referèndum haurem d'aconseguir que els ajuntaments siguin una casa del poble. I si no, que no volen que l'Ajuntament sigui la casa de tothom, doncs aleshores, efectivament, haurem d'habilitar i segur que ho farem espais homologables per tal que tothom pugui votar.
si voleu formular algun comentari o alguna pregunta, alguna qüestió als ponents, sí que m'agradaria preguntar-los també a tots tres, perquè es dedueix de les seves intervencions, que ara podríem dir que estem en un moment que més que el sí a la independència estem dient un sí a la democràcia? Doncs que és així de lamentable i explícit, però sí, és així, és així. I per això, quan parlem de revolució democràtica, és pel simple fet que no només tenir una oportunitat de construir una cosa nova, sinó pel simple fet de tenir el dret a decidir construir-ho. I per això és tan important el fet aquest que el que estem fent ara és una cosa de drets civils, no és una cosa de banderes ni si d'índex, d'índex, d'índex. Les banderes els hem de fer en aquest procés que estem ara. Podem anar tranquil·lament a l'hotel, no cal. No cal, perquè això és un tema de democràcia. La democràcia i els drets civils, els drets de les persones, els drets de la ciutadania, són iguals aquí i a qualsevol altre lloc. I el dret de vot és universal. I és això que estem fent, és això, dret de vot, un dret universal. Perquè si no podem votar ara, és que sincerament, som ciutadans de Barcelona. Per això és tan important votar i guanyar. No només per guanyar-nos el dret de vot, sinó per guanyar-nos el dret de ser ciutadans de Barcelona. Sí, se'ns gira feina amb el poble sentit, però que és molt bona fer aquesta feina. Nosaltres tens la sensació de quan defenses el sí a la independència, doncs que estàs defensant doncs, a una majoria dels ciutadans de Catalunya que s'ha mobilitzat molt, i quan defenses la democràcia estàs defensant un 80% dels ciutadans de Catalunya que el que volen és votar. I per tant, hi ha hagut generacions que s'han sacrificat molt per salvar la guarda de la democràcia. Nosaltres ara ens toca les dues feines. Fixeu-vos que, i això hem d'apel·lar, i totes les enquestes ho demostren, un pot votar el Partit Popular, un pot votar Ciutadans, un pot votar el PSC, però abans que ser votants d'això són demòcrates, igual que nosaltres, abans que independentistes són demòcrates. El camí no té por a dir, ja ens agradaria que hi hagués aquesta convicció a l'estat espanyol. Escolti, jo abans que res soc demòcrata. I per això he arribat a un acord, perquè a mi no m'espanta les urnes. El tema ja no és només el tema de votar el dia 1, el tema és el que està fent de regressió democràtica a l'estat espanyol per impedir que arribi el dia 1. Ens està fent allò de la granota, bullint a poc a poc, bullint a poc a poc, bullint a poc a poc, a través de mil i una accions de regressió democràtica. És a dir, tenim un fiscal que, com que no en tenen prou amb inhabilitar 2 anys el president Mas, Irene Rigau, Joan Ortega, ara hi ha un altre tribunal, allò jutjant 2 vegades per la mateixa causa, amb un tribunal d'aquests mig d'amagat, que és el Tribunal de Cuentas, absolutament polititzat i fos per la via com fan ells d'una denúncia d'una entitat d'aquestes, de societat civil o Vox o no sé quines són, que llavors el fiscal s'hi agafa i ell per reclamar-los 5 milions d'euros a cadascú. Lo dels 60.000 milions que s'han perdut de la banca, això és igual. Lo dels 1.400 milions del Castor, això és igual. Anem a intentar rematar aquesta gent, que el seu delicte s'ha de posar a les urnes. Ens hi estem jugant, això. I per això estic segur que el dia 1 d'octubre serà un gran èxit. Perquè sabeu quin va ser un dels efectes, i per això dic que no n'hem de parlar més, del 9 de novembre? El 9 de novembre la gent d'aquest país va dir jo sóc un ciutadà i no sóc un súbdit, i va perdre la por a l'estat espanyol. La por a aquest país no cal que en parlem més, perquè la va perdre el 9 de novembre. Perquè 2.300.000 persones, no segons la Guàrdia Urbana, no segons els organitzadors, DNI en mà, d'un estat que no parava d'amenaçar també les setmanes anteriors, va anar i va exercir un exercici de democràcia i un exercici de dignitat. Per això quedaran parats de la gent que anirà a votar, que no la independència, però que anirà a votar. I per això notem a faltar una mica de solidaritat dels la resta de l'Estat. Perquè ara s'atreveixen amb Catalunya. Però després va per ells. I per tant, qualsevol cosa que vulguin assolir, dirà, per tant, sí, defensem la democràcia i defensem el sí, però que sigui d'allò per llegir no ens faci perdre l'escriure. Vull dir que hem de poder compatibilitzar les dues coses, la defensa de la democràcia i, evidentment, el sí a la independència. Carles? Mireu, jo crec, i molt tot hi estaré d'acord, que avui per avui construir en el nostre país una veritable democràcia, una democràcia plena, això només és possible fora de l'estat espanyol.
el règim del 78, la monarquia espanyola, és per naturalesa un règim amb enormes limitacions democràtiques. Ja pel propi naixement va néixer amb un pacte amb els franquistes que gràcies a aquest pacte van gaudir d'una amnistia i van poder continuar amb normalitat la seva vida política, exercir el seu poder econòmic i social en el país i reproduir-se, com hem vist, amb la judicatura, la conferència episcopal, l'exèrcit, els partits majoritaris de l'estat espanyol, etc. Per tant, és un règim que neix mancat democràticament i continua mancat democràticament. I per tant, és un règim que per naturalesa és antidemocràtic. Per tant, per democràcia, nosaltres el que necessitem és marxar ràpidament d'aquest estat i això, votant de manera democràtica, és el que ens permetrà realment construir un país nou, un país millor, un país per la majoria, un país realment democràtic per a tothom. Em sembla que aquesta és una qüestió bàsica. I nosaltres, i tant que som plenament solidaris amb la tradició més democràtica de l'estat espanyol, nosaltres som plenament solidaris amb el republicanisme espanyol. Mireu, la millor manera que nosaltres tenim avui per contribuir al republicanisme espanyol és marxar corrents. És a través de la nostra sortida de l'estat espanyol que nosaltres facilitarem una oportunitat també els demòcrates de l'estat espanyol per construir la seva república. Altrament, l'única possibilitat és continuar sota aquest règim obscurantista de l'IBEX 35, de la conferència episcopal, de les grans empreses, de la gran banca, de la judicatura, de l'exèrcit, etc. Que l'únic que fan és viure a costa dels territoris de l'estat i especialment el nostre de manera possible i notable. És aquesta oligarquia espanyola extractivista que va agafant recursos del territori, del nostre especialment, per tal de seguir reproduint la seva maquinària i utilitzant la judicatura totalment conforme amb la política, sense cap mena d'independència, per tal de defensar els seus interessos. Doncs això s'ha acabat. I democràticament, votant, nosaltres trencarem amb un estat espanyol que no és democràtic i podrem construir realment una república. Gràcies a tots tres.